Sedaví va acollir la jornada La importància de comunicar periodisme a l'Horta, un fòrum comarcal organitzat per la Generalitat Valenciana i patrocinat per Apunt, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sedaví i el diari El Meridiano d'Horta. Si no n'hi ha periodisme local, moltes coses no se contaran. De fet, el que passa en el carrer de les persones, d'una comarca o d'un municipi, ningú ho sabrà si no n'hi ha mitjans locals i comarcals de proximitat. Ara estem fent l'aniversari d'aquesta pandèmia que hem passat, aquesta declaració de pandèmia, i és on s'ha demostrat la importància d'aquests mitjans de comunicació, que són els que s'informaven del que estava passant al nostre municipi i al voltant. En la trobada es va parlar de la importància del periodisme local i comarcal. Els mitjans locals i comarcals són fonamentals per a apropar la informació que més interessa als veïns dels nostres pobles. L'encontre va comptar amb mitjans de comunicació que ofereixen informació exclusivament de la comarca de l'Horta i amb periodistes de gabinets de premsa i ràdios locals. El treball que es fa als gabinets de comunicació és tan important que sense la informació que se trau d'allí seria impossible que pogueren eixir els diaris comarcals, provincials, les televisions i les ràdios. Si alguna cosa fa falta en la societat és la informació veraç i de proximitat, i és el que procurem en les emissores municipals valencianes. I és que la informació de proximitat és fonamental per als veïns i veïnes.